Lo que es el fascismo. Prou! Prou, sí senyora, tinc dret. Sóc el responsable d'aquest programa i no puc permetre... No, Feixista, tu! Prou! Quan jo dic prou, és prou. Silenci. Tranquil, Josep, calma't, controla... Oh! Mira què m'has fet! M'has picat la mà, home! No, tu també prou. I ara com ho faré per escriure el meu article? Mireu què m'heu fet fer. Tots fora del plató. Per favor, fora del plató. No, fora del plató, per favor. Publicitat. Per favor. Josep, et diré que, segons com, això que acabes de fer és violència de gènere. No, Mira què dic. prou! Voleu que rebenti el decorat? Matins punt sí, matins punt no. De moment vaig fent... Matins punt sí. No, per favor, talleu, és bona, Josep. Lo que es el fascismo. Prou, sí senyora, tinc dret. Prou! Quan jo dic prou, és... Prou! Quan jo dic prou, és prou! Lo que es el fascismo. Prou, sí senyora, tinc dret. Quan jo dic prou, és prou! Prou, sí senyora,